El nostre país ja no pot més. Continus atacs contra l'educació, la sanitat, els serveis socials, la cultura, els mitjans de comunicació en la nostra llengua. Tot per un país faraònic, de grans events pagats per tots però per a uns pocs. De grans construccions que ara cauen a trossos, d'una crisi que no és més que una gran estafa. És l'hora del canvi valencià. És l'hora de compromís. Compromís és la garantia del canvi. Al 2011, Ontinyent va encetar un camí. Amb una gestió eficaç hem aconseguit reduir deute, reduir despesa corrent i apostar per les persones. Compromís per Ontinyent és l'opció ecologista. Es preocupem pel nostre medi ambient. Si a més apliquem polítiques verdes, aconseguirem implementar nous llocs de treball. Compromís és l'aposta de l'Esquerra Valenciana, que prioritza les persones, que convida a la ciutadania a participar de la gestió municipal. Creiem en la democràcia, en la transparència i en l'honestedat. Per això som capdavanters en defendre una nova forma de fer política. Ens esforcem per proposar solucions reals als greus problemes que pateix la societat. Apostem per la justícia social i per garantir el benestar. Treballem per defendre a qui més ho necessita. En Compromís, Ontinyent és ciutat universitària i esportiva, en una forta aposta per l'educació de qualitat, per la importància de l'esport i pel futur dels nostres joves, obrint opcions de futur. Compromís és l'alternativa il·lusionant i útil, garantia del canvi que necessitem. Pel canvi valencià. Transparència, eficiència i responsabilitat. Ontinyent participa en Compromís. Per les persones, la política de baix cap a dalt. Tenim molta feina a fer, nous projectes i noves il·lusions. Ha arribat l'hora de poder-ho tot. Som la garantia del canvi.